Hola a tots i totes. Aquesta partida no és exactament en directe perquè fa 2 minuts que l'acabo de jugar, però com no podia gravar en directe perquè la meva família estava mirant la tele, la penjo ara que fa 2 minuts que l'he acabat. Aquesta partida és la meva primera partida de l'any 2023 i està jugada amb un lloc que m'he apuntat que es diu Chess Hotel, o Chess Hotel, que està ple, si us interessa, està ple de jugadors russos. Jugo amb el pseudònim amb el password o el pseudònim de Min Min, que és el nom de la meva filla petita en xinès. A vegades jugo amb Tian Chang, amb altres portals, que és el nom de la meva filla gran, en xinès. I bé, us passo aquesta partida perquè veieu que la partida és a 10 minuts i com una pressió ràpida pot fer que un jugador se senti tan pressionat que cometi un error infantil que el porti a la perdició. Vull dir, la partida dura 13 jugades, ja veureu que és molt fàcil. Ha sigut molt fàcil, però també vull aprofitar perquè veieu una variant contra la defensa PIR que és molt agressiva i que val la pena jugar-la. Si l'estudieu una miqueta, veureu que té els seus avantatges. Molt bé, doncs vinga, us l'ensenyo. Ja veieu que només he necessitat menys d'un minut i mig per guanyar-la. Vinga. E4, jo, D6, defensa Pirc, del convidat, que no sé qui és. D4, cavall F6, cavall C3, G6, en la defensa Pirc. I ara jugo la variant alfil A5. Aquesta variant té una petita trampa perquè el 99,99% dels jugadors en aquest moment ho jugaran alfil G7, que no és una jugada bona. La millor jugada aquí és cavall C6 o cavall D7, una de les dues. Però perquè protegeix l'avanç de E5. Llavors, tothom, fa poc vaig jugar una altra partida així amb una altra variant que en jugar alfil G7. Sempre que ho juguin alfil G7 és 5 directament. Fa poc vaig jugar una variant que em van canviar al mig, em van canviar dames i vaig jugar cavall D5 i van quedar perduts. És una variant que queden perduts de seguida. Aquí el meu rival se'n va a cavall D7, es canvia aquí, es pren i bé, el negre no és que hagi quedat malament, però el punt E7 del negre, aquest punt d'aquí, queda molt tocat. Ja ho veureu més endavant. D'acord? Jo jugo dama D2 per enrocar llarg ràpid. La idea és enrocar llarg ràpid i tirar i obrir la columna de H el més aviat possible. És una jugada agressiva. D'acord? Dama B6. Dama B6 què fa? Activa la dama, pressiona amb la dama i l'alfil al punt D4 meu i a sobre la dama pressiona el punt B2. Per la qual cosa jo m'he enrocat llarg i llavors solvento els dos problemes. Un, perquè el peó de D4 queda protegit i el peó de B2 també. D'acord? I també tindré la possibilitat d'intentar canviar l'alfil negre, de colors negres, aquí, d'acord? I després tirar el meu peó d'H. Aquesta era la idea. Juga cavall C6 i segueix amb la pressió sobre aquest peó. Veieu que segueix sobre la pressió. Ara són 3 peces, cavall, alfil i dama, que pressionen sobre el peó central. D'acord? Què jugo contra això? Fàcil, cavall D5. Cavall D5 perquè la dama no té molts quadros. Cavall D5 amenaça la dama i no només amenaça la dama, sinó que indirectament amenaça el punt E7. Encara no, perquè està protegit pel cavall. Perdó, pel cavall. Però evitarà que el rei s'enroqui perquè tan aviat com s'enroqui aquest peó caurà. Per la qual cosa el negre ha de tornar a D1.
Perdó, jugo torre E1, seguint amb la pressió. Ara tinc tres peces sobre... Veieu que tinc tres peces sobre el peó de E7? D'acord? El rei no es pot enrocar. A la mínima que s'enroqui, doncs, guanyarà aquest peó i entraran les meves peces. D'acord? I aquí, clar, com la partida és de 10 minuts, m'ha jugat ràpid i he jugat cavall F6. Cavall F6 per peça. No és que perdi peça, és que hi ha una seqüència imparable d'escac i mat. El cavall F6 en seguida, aquí, com el peó de E7 està clavat, no hi ha manera de salvar aquesta peça, per la qual cosa canvio, ell menja i escac, única rei F8, eh? i dama H6, escac i mat. D'acord? Això és perquè veieu que que una mala apertura, un mal coneixement de les apertures pot portar a una derrota en 13 jugades, com ha sigut el cas. D'acord? Doncs aquesta és la meva partida, la meva primera partida del mes de gener. I recordeu, Chess Hotel. Està plena de jugadors russos, si us voleu apuntar. Vinga, moltes gràcies.